Teatre Museu Dalí de Figueres torna a obrir les portes en horari nocturn. Es pot visitar de 10 a 1 de la matinada del 31 de juliol al 31 d'agost. Els amics dels Museus Dalí ho han pogut fer un dia abans. Es pot considerar que és la festa anual de la nostra entitat. És l'ocasió d'estar tots sota la cúpula del nostre Teatre Museu Dalí, de visitar-lo en bona companyia i amb aquesta fantàstica il·luminació. Són mil baters de vida jugant dins meu. L'actuació del duet format per Sònia Carmona i Oriol Cabestany ha donat inici a la vetllada on els visitants han pogut endinsar-se en el món captivador de Dalí d'una manera més relaxada i màgica. Aquesta proposta ja fa 19 anys que es porta a terme amb una gran acceptació. La visita ofereix una perspectiva insòlita de l'objecte surrealista més gran del món. La capacitat es limita a 500 persones per nit. Les entrades es poden adquirir des de la pàgina web del Museu Dalí o a la taquilla el mateix dia. S'obsequia als visitants amb una copa de cava rosat.